Homenatge a l'escola des de casa. Comiat virtual del curs 2019-2020. Avui és divendres 19 de juny de 2020 i fa 99 dies que el Covid-19 va entrar a les nostres vides per trasbalsar-les i fer-les diferents, molt diferents. Avui s'acaba el curs 2019-2020 i des del Col·legi Sant Ramon de Penyafort, Manyanet Vilafranca, us volem dir bon estiu i fins al setembre. I per fer-ho, hem triat una de les paraules clau d'aquesta pandèmia global i mundial: els aplaudiments. Els aplaudiments donen força i energia, expressen alegria i satisfacció. Serveixen per dir gràcies i per fer companyia. Són grans homenatges i uns premis meravellosos. Els aplaudiments són simples i fàcils de fer i són portadors de pau i d'esperança. És per tot això que creiem que la millor manera d'acabar aquest curs tan especial com turbulent és aplaudint. Volem aplaudir a tots els nens i a totes les nenes perquè ens heu donat una lliçó de responsabilitat, perquè heu demostrat tenir ganes d'aprendre i, superant la mandra, heu continuat treballant i estudiant malgrat la distància. Us aplaudim perquè heu superat els obstacles amb constància i esforç i heu mostrat empatia amb mestres i familiars. Us aplaudim perquè heu afrontat les dificultats de connexió amb paciència i calma. Heu aconseguit dominar el micròfon a la perfecció, heu enviat milers de petons màgics per la pantalla i heu ballat d'allò més bé davant de la càmera. Us volem aplaudir perquè heu estat el motor de casa vostra donant ànims, energia, moviment i il·lusió. I perquè heu fet que el confinament fos menys avorrit per als grans. Us aplaudim perquè us heu inventat i heu escrit mil i una històries amb molta imaginació i perquè heu continuat presentant els vostres treballs amb creativitat i originalitat. Volem aplaudir a tots els pares i les mares que, sense tenir les coses fàcils, heu estat al peu del canó, convertint-vos en superherois per intentar redreçar aquesta situació tan excepcional. Us volem aplaudir perquè heu fet possible que escola i família continuem caminant junts, perquè heu ajudat els més petits a mantenir el contacte amb l'escola i amb els seus companys i les seves companyes, i heu fet tot el possible per assistir a les videoconferències escolars, fins i tot deixant el vostre teletreball. Us volem aplaudir perquè heu donat consol, heu resolt dubtes i heu ajudat a superar les angoixes provocades pel confinament. Us volem aplaudir perquè us heu convertit en uns mestres molt especials per als vostres fills i filles. Potser heu descobert que teniu cops amagats i habilitats desconegudes, ajudant a repassar les taules de multiplicar, explicant i llegint contes, corregint faltes d'ortografia o fent-vos experts en manualitats, o fent pa, aletes, coques i pastissos. Volem aplaudir als avis i a les àvies perquè heu après a fer videotrucades per poder dir coses boniques als vostres nets i netes i poder fer-los abraçades i petons virtuals. Us aplaudim perquè heu trobat a faltar les rialles i la companyia de la família, però ho heu dissimulat d'allò més bé, donant exemple, molts ànims, serenor i esperança. Aplaudim la vostra paciència i l'ajut incondicional
que oferiu als vostres fills i filles i als vostres nets i netes. Volem aplaudir també a tots els mestres i les mestres del món, perquè de cop han hagut de canviar les aules per les pantalles i han trobat a faltar molt el seu alumnat i el seu hàbitat natural per fer classe. Amb una mica de por, però amb voluntat i il·lusió, han continuat treballant, fent formació expressa en informàtica, gestionant milions de correus, gravant vídeos, buscant i creant recursos atractius i lúdics i, fins i tot, més d'un s'ha convertit en youtuber. I per acabar, un reiterat aplaudiment a tot el personal sanitari i a totes aquelles persones que ens han fet una mica menys dur el confinament. Un reiterat aplaudiment per a tots nosaltres, perquè quedant-nos a casa, amb un gest de generositat, hem contribuït a evitar el temut col·lapse sanitari. Un aplaudiment! Felicitats i gràcies a tothom, perquè de moment ens n'estem sortint. Bon estiu i fins al setembre!